Benvinguts a una nova edició del programa Busquem Respostes a Vallès Oriental Televisió. Seguirem parlant de Vilanova del Vallès i de la situació política actual amb una moció de censura sobre la taula que s'ha de debatre en ple dimarts vinent. Si ahir entrevistàvem la portaveu del grup municipal d'Unitat per Vilanova, Yolanda Lorenzo, avui entrevistarem el portaveu del Partit dels Socialistes i soci de govern a l'equip de govern, Joan Manel Verdaguer. I atenció, perquè dijous encara farem una tercera entrevista per parlar de Vilanova, en aquest cas per parlar amb l'alcaldessa Roser Colomer. Avui, però, portaveu del PSC, Joan Manel Verdaguer, al Busquem Respostes. Portaveu del PSC a Vilanova del Vallès. Benvingut, gràcies per estar al Busquem Respostes. Parlem d'aquesta moció, parlem de la situació política a Vilanova. Com ho està vivint? Com està vostè? Bé, molt tranquil. Primer de tot, gràcies per convidar-me. I la veritat és que estic molt tranquil perquè hem d'estar en aquests moments tan complicats i difícils per al nostre municipi, tranquils i sobretot amb la consciència tranquil·la que hem treballat amb rigor i molta honestedat. En quin moment i de quina manera s'assabenta que es presenta una moció de censura? Jo m'assabento el mateix dia que es presenta, perquè arribo aproximadament sobre les 8 a l'Ajuntament i ja em comuniquen que està tot el grup de l'oposició juntament amb els dos regidors d'Impulsem, els dos trànsfugues, han de dir pel seu nom, amb la secretària que estan a dalt, preparant alguna cosa. Jo ja m'assabento que alguna cosa greu està passant. Jo, de fet, fins i tot dic merda cop d'estat, és el primer que em passa pel cap, perquè la veritat és que sobta molt. Però era molt inesperat per la nostra part i per la meva part encara més. Quina lectura en fan de la presentació d'aquesta moció? Des d'Unitat, que hi vaig entrevistar la seva portaveu, i des dels dos exregidors d'Impulsem, assegurant que això no estava preparat, que això es va decidir una mica per urgència, per la situació del govern. Vostès quina lectura en fan? Bé, fem una lectura que això ha estat, evidentment, una trama organitzada, i és una trama organitzada no com bé ens diuen. Jo quan m'ho trobo el mateix dia, parlo evidentment amb els dos regidors que formen part del govern i em diuen que això ha estat en una setmana. Després, evidentment, totes les declaracions que fan públiques Unitat per Vilanova, tant com ahir, són incongruents a nivell de dates i nosaltres comencem a lligar caps. Comencem a lligar caps i pensem que això ve de bastant lluny, mínim mesos, podríem dir, segurament. Per què? Què els fa pensar això? O sigui, vostès pensen que Unitat està darrere la presentació de la moció? Jo, personalment, i el Partit Socialista de Vilanova del Vallès, pensem i afirmem que és Unitat per Vilanova qui instiga aquesta moció. Que la seva portaveu ho nega. No, és Unitat per Vilanova qui instiga aquesta. Per què ho diuen? Quines són les proves o quins són els moments o quins són els fets que fan que vostès diguin això? Per començar, tots sabem que Unitat per Vilanova té, i ho he dit en diferents comunicats, té aquest sentit de patrimoni municipal del poble, és a dir, el sentit patrimonialista del poble. Des del primer moment no van pair que van perdre unes eleccions perquè es pensen que el poble és seu. Per tant, tota aquesta política basada en la frustració, fins i tot amb odis personals i amb males praxis polítiques, creant i exercint el pitjor de la política, ens feia pensar que estaven al darrere de tot això. I després, evidentment, per coses que després ens van arribant de trobades amb aquests dos exregidors, confirmen que al final estan instigant aquesta moció de censura. Vostè ha parlat amb Josep Casals o Xavi Fernández després de la presentació de la moció? Jo vaig parlar justament el mateix dia, si la van presentar a les 8 o un quart de 8, jo el primer que vaig fer és voler parlar amb ells dos perquè em diguessin els motius que van fer aquesta moció. De fet, estàvem molt nerviosos, segurament en aquell moment no era el millor moment, però jo sí que volia demanar explicacions com a soci de govern. Evidentment, també vaig trucar a l'alcaldessa, perquè evidentment és la cap del seu partit, per tal que ens donés també explicacions mútues per intentar esbrinar què és el que havia passat.
totes les respostes eren molt incongruents, molt nerviosos. El que ens deien és que Josep Casals pràcticament no va dir absolutament res, i el senyor Fernández, el que sí que comentava constantment, això ha estat d'aquí de fa una setmana, això ha estat d'una setmana, i la veritat és que els arguments molt buits de contingut. És a dir, de si un mail, de si un advocat que tu només va ajudar, Roser, amb les meves coses personals, és a dir, fora de contingut en un tema tan important i cabdal pel poble de Vilanova, no? Per presentar això. És veritat que el dia abans que presentessin la moció, que la van presentar un dimarts al matí, el dia abans al vespre que va haver-hi un ple, em sembla extraordinari, després del ple van estar parlant amb normalitat amb Josep Casals? Jo no, jo vaig estar amb ell al ple. Evidentment sí que van fer alguna broma, de fet me'n recordo precisament que això li vaig fer un petit massatge, però això al final del ple que a vegades ens fem broma, però ells sí que tenien, crec que això ho hauria de confirmar en aquest cas l'alcaldessa, tenien reunió o assemblea i sí que van estar parlant d'això. Per això encara sobta molt més aquesta maniobra, perquè a nivell intern nosaltres teníem molts espais per debatre a nivell de govern, no? Vostè està còmode amb el govern, amb el pacte que té amb Impulsem Vilanova, amb aquest govern? S'han sentit còmodes? Estan còmodes? El PSC, els dos regidors del PSC? Sí, molt còmodes perquè nosaltres teníem molt clar que la línia d'actuació municipal que havíem de fer i dintre del pla d'acció municipal que havíem consensuat l'estàvem portant a terme de manera acurada, amb rigor i amb honestedat. Mai hi ha hagut cap fissura, malgrat aquestes dimissions que hi ha hagut en el que és el gruix i el que és l'essencial. Mai ha hagut cap mena de fissura ni de discussió. Evidentment, els dos blocs els representem més l'alcaldessa, la Roser Colomer, i jo, Joan Manel Verdaguer, com a regidor i portaveu del Partit Socialista, però encara ens sorprèn molt més tot això que està passant. De totes maneres, de les crítiques que fa l'oposició, per exemple, pèrdua de subvencions, demanar el préstec d'1.800.000, falta de transparència, d'alguna d'aquestes coses vostè pensa que podrien tenir part de raó o alguna vegada han pensat que potser s'estava actuant d'una manera que es podria actuar d'una altra manera? Mira, jo crec que per entendre tota la crítica que ens està fent la posició, evidentment sempre es pot millorar tota acció de govern i tota acció política, faltaria més. I sempre s'ha de fer autocrítica, sobretot quan acabes la legislatura i dius, mira, això es podria fer millor. Ara, si vols, parlarem de tot el tema econòmic, que és on se centra més Unitat per Vilanova, és on s'agafa. Però nosaltres tenim una cosa ben clara com a govern i sobretot com a partit socialista, els socialistes de Vilanova. Totes i cadascuna de les àrees que hem agafat les hem deixat millor i les estem millorant amb escreixos. I puc donar detalls de totes i cadascuna. Transport, per exemple, la nova línia d'autobús a Montmeló. Infància, creant el Consell d'Infància i Adolescència i el Pla Local d'Infància i Adolescència. Educació, dotant de subvencions a les AMPAs i creant, sobretot municipalitzant l'escola bressol, que està sent tot un èxit, no només a Vilanova, sinó a nivell comarcal, amb una línia pedagògica impressionant. Territori, primer habitatge d'HPO a Vilanova del Vallès i sobretot, que és on després m'agradaria entrar, en el disseny estratègic del nou abans de POUM, que aquí en el nou disseny d'abans de POUM és on jo penso que està l'essencial d'aquesta moció de censura. Perquè està vinculat amb el judici oral que té pendent l'exalcaldessa i aquest cas de presumpta prevaricació o irregularitats urbanístiques? Ve a tot això, perquè la gent i els oients ens entenguin, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, diguem-ne, és el pla normatiu, diguem-ne, la Constitució, la normativa que ens ha de dir com hem de protegir el nostre municipi a nivell urbanístic. Però no només protegir-ho a nivell urbanístic, a nivell territorial, no? Aquelles àrees que nosaltres hem creat i hem volgut protegir i bloquejar amb aquest disseny estratègic. Estic parlant de la cantera, estem parlant de l'Eixample 2 i estem parlant de la zona de Vall d'Oriol. Per què dic que això és essencial entendre-ho? Perquè nosaltres ho volem bloquejar a nivell territorial, que
tots els ciutadans puguin aportar la seva opinió, però és que ho bloqueja amb un POM. Al final el que esdevé és que qualsevol govern, qualsevol alcalde, qualsevol regidor i qualsevol polític sàpiga quines són les normes de joc. A Unitat per Vilanova li agradava molt treballar amb normes subsidiàries. Què vol dir això? Que li agradava molt treballar amb pedaços al municipi i fer les seves actuacions urbanístiques a conveniència. I aquí, perdoni, és on lligo els interessos del senyor Casals i del senyor Fernández. I ara és quan me n'adono que nosaltres que estàvem duent a terme amb tota la nostra força i rigor aquest abans de POM consensuat, no se sentien còmodes, igual que Unitat per Vilanova. Val. Crec que m'he explicat. Sí, crec que sí. O sigui, la redacció, a l'inici de preparació del nou Pla d'Ordenació Urbanística del municipi és la causa de que aquests dos regidors no se sentin còmodes i decideixin fer aquest pas amb Unitat per Vilanova. Per què? En quin sentit? És a dir, vostè m'ha explicat molt bé, tema cantera Eixample 2 Vall d'Oriol, quin seria, a grans trets, l'objectiu, l'horitzó que plantejarien per un PUM. Amb quins aspectes no se senten còmodes Josep Casals i Xavi Fernández? Ni Xavi Fernández, ni Josep Casals, ni Unitat per Vilanova se senten còmodes i ho han deixat palès amb les seves manifestacions i actuacions, que ara en tot cas detallaré amb ets i uts. Unitat per Vilanova, amb tot el tema de la cantera, en 20 anys no havia fet res per tancar-la, nosaltres la tanquem, arribem a aquest principi d'acord. El senyor, i s'ha de dir clarament, el senyor Casals sempre havia manifestat molt interès de fer una macrooperació urbanística a la zona de Vall d'Oriol Can Cristòfol, en el qual nosaltres sempre li havíem dit ni parlar-ne, d'això, ni parlar-ne. Per habitatges o per indústria? Tipus centre comercial, amb una idea dels japonesos que tenia. De fet, el senyor Casals sempre ha estat molt d'acord en iniciar operacions empresarials sense pensar-ne gaire, és a dir, sense donar-li gaires voltes. Però el cert és que quedaven capades, diguem-ne, en qualsevol tipus de conversa perquè no anaven enlloc. Eren més il·lusionistes que no reals. Però això casa una mica o bastant amb la manera de fer històricament d'Unitat per Vilanova, és a dir, crear un model empresarial i econòmic que no aporta absolutament res a Vilanova. Estem parlant del Desguaces de la Cabanya, estem parlant de Sertrans, estem parlant de la cantera, en el qual amb densitat ocupa molt terreny del poc que tenim a canvi de res, a canvi absolutament de res, amb convenis que no es compleixen o que menteixen, com el de la cantera o el del Desguaces de la Cabanya. Per això comencem a lligar. Però tot de manera molt subtil, ara lligant caps, perquè en cap junta de govern, en cap reunió, hi ha cap mena de discussió de fons d'això. Sí que van sortint cosetes, com alguns de moltes amistats amb el senyor Fernández, que em venen a mi, per exemple, en una reunió, per dir-me que volen canviar un planejament d'una zona per canviar, en comptes de fer cases, de fer pisos elevats per aprofitar-se'n per treure un profit econòmic. I aquesta reunió, evidentment, com pots comprendre, dura 2 minuts. Per dir, això que esteu plantejant és prevaricació, bàsicament. Per tant, aquí no em vingueu amb aquest tipus d'operacions. Però ho lligues amb alguna reunió que després vas lligant caps, però no t'imagines que puguin arribar a fer aquesta moció de censura per interès personal, perquè al final qui perd és Vilanova del Vallès i qui perd són els ciutadans de Vilanova del Vallès. Si el govern que surti de la moció, en el cas que el dimarts que ve es faci el ple extraordinari, la moció tiri endavant, etc., fa una auditoria econòmica al govern, a l'Ajuntament, què trobaran? Trobaran, per entendre tot l'aspecte econòmic de Vilanova del Vallès de l'actual, hem de retrocedir i rebobinar a com ens vam trobar nosaltres a l'Ajuntament. Això ho hem repetit moltes vegades. Vam trobar un deute de 5.400.000 euros, dels quals estaven pagant 631.000 euros d'interessos, amb una piscina a mig pagar, que es devien 800 i escaig mil euros per pagar, amb un model empresarial, industrial, econòmic, com he dit abans, que no aportava absolutament res, i sobretot amb un deute concret que era que nosaltres vam baixar els 2 primers anys al 45%. Amb aquest, i ho vull explicar i deixar clar,
Amb aquest 1.800.000 euros el deute quedarà al 75%, però nosaltres què és el que hem fet? Doncs destinar, i ahir ho vam dir, destinar molts recursos, evidentment, a personal, com es va dir ahir, no? Però perquè hem volgut posar més personal al servei del poble, no? Estem en concret... Però era necessari tant personal perquè pràcticament s'ha doblat el número de treballadors a l'Ajuntament. És un tema de voluntat política, d'on posar la mirada. La ciutadania ens deia que no estava segura, en alguns barris posem més policies. Que no estava neta, posem més personal de neteja. Però això ho pot suportar les arques municipals? De fet, nosaltres pensem que sí. I, de fet, nosaltres en paral·lel treballem molt amb subvencions. Però és que també fem coses que jo crec que és posar els diners al servei del poble, com per exemple, ho he dit abans, que és una queixa que l'oposició fa molt, que és la municipalització de l'escola bressol, que evidentment té uns costos, però no es pot economitzar aquest aspecte pedagògic. Sí, però demanar un préstec de 1.800.000 per pagar factures no fa molt bona pinta, això. Bueno, nosaltres pensem que és un préstec, evidentment, per pagar factures, però que tenim totalment controlat el que és l'economia de Vilanova i de l'Ajuntament. I com he dit, s'ha d'entendre si no només venim del passat, sinó com ens vam trobar a nivell... Però em refereixo, aleshores, són factures úniques. D'aquí un any no ens tornarem a trobar igual, que haurem de demanar un altre préstec per pagar unes altres factures. No, perquè va haver-hi una casuística per tenir aquest préstec, a diferència d'altres que es van agafar, per l'antic govern, que eren més en crèdits personals. Que segons ells eren per fer inversions i no per pagar factures ni proveïdors. Nosaltres hem de veure també, quan ens vam trobar l'àrea econòmica de l'Ajuntament, el servei econòmic com ens el vam trobar, que estava infradotat de personal en el qual s'encarregava agents externs. De fet, és que Vilanova del Vallès mai en els seus anys d'història ha tingut un pla de tresoreria. Nosaltres hem... Al desembre van aprovar un pla financer. Sí, nosaltres hem tingut primer, hem incorporat una interventora. Hi ha un tresorer que està elaborant aquest pla de tresoreria i està fent la liquidació amb tots els ets i uts. Aquesta serà una liquidació real, no com s'ha fet fins ara. Per això s'està trigant una mica més. I s'ha dotat a 3 persones més, diguem-ne, a tot l'equip econòmic, per gestionar les subvencions, perquè tenim 5 milions de subvencions que hem demanat, que s'han de demanar i que les hem trobat i se'ns han concedit, per controlar els ingressos i per controlar les despeses. Hem professionalitzat el que són els serveis econòmics. Certament, tot això i tot aquest procés ha fet que es penalitzi mitjançant aquest 1.800.000 euros que hem tingut de demanar. Però amb el pressupost municipal es pot afrontar el capítol 1, que és el capítol dels sous dels treballadors municipals, que sempre a tots els ajuntaments és una de les parts importants del pressupost. Amb el pressupost anual de Vilanova es pot afrontar el capítol 1? Sí. És veritat, com diu l'oposició, que hi ha un any d'endarreriment en el pagament de proveïdors? No, tant no. Tant temps no. Hi ha mesos, com passen en moltes administracions, però tant temps com diuen, no. I permeti'm que li digui el tema, que abans em has parlat del tema de l'auditoria, que va dir l'oposició que ahir, de fet, aquest matí m'he vist el vídeo que la senyora Lorenzo farà una auditoria. Jo vull aquí matitzar una cosa, és a dir, que em sembla molt bé que facin una auditoria, però que la facin bé. És a dir, ahir va dir que ja estaven parlant amb empreses. No es pot parlar amb empreses per fer una auditoria. És que és la manera que sempre han fet. És que s'ha de licitar. I tu fas una licitació, i en aquesta licitació s'han de presentar empreses. I l'empresa que guanya és l'empresa que audita. Tu com vols parlar ja amb empreses abans de fer una auditoria? Això és prevaricació. Però és com sempre han fet, és la seva manera de fer. Nosaltres, l'auditoria de la cantera, vam fer una licitació. Es va presentar qui es va presentar. La va guanyar, va auditar, i va concloure que era una barbaritat el que havien concedit i el que havien signat a nivell de convenis. És que les coses es fan bé o no es fan bé, però és que precisament avui ho veia i em posava les mans al cap. És a dir, no estem parlant amb empreses per fer una auditoria. Ah, molt bé, molt bé. Això et deixa una mica, et dona l'exemple de com s'ha pogut actuar, o com quan t'amenacen i et diuen que tu has
no sé, has ajudat a que en un concurs entri una persona afín a tu, no? Que això també ens ho han dit, no? Alguna vegada, i dius, tu has estat 20 anys, què estàs dient? Que la gent, els tècnics que hi ha dins de l'Ajuntament no són de fiar, o prevariquen, o han de fer cas als polítics. Digue'm com tu feies les coses, però nosaltres les hem fet bé. El secretari comarcal del PSC ens va fer unes declaracions la setmana passada vinculant també la presentació de la moció de censura amb el judici oral que està pendent de data contra l'exalcaldessa Yolanda Lorenzo i l'arquitecte municipal. Pensen que és un altre dels motius pels quals s'ha presentat la moció o ara que apunten a tot el tema urbanístic com a cortina de fum, com a taló de fons darrere aquesta moció, el tema del judici no el veuen tan clar? Jo crec que tot va una mica barrejat, perquè el que ens hem de preguntar és, quan tu et fas les preguntes, aconsegueixes les respostes, no? De per què, com he dit abans, a 10 mesos de les eleccions fan aquesta maniobra, no? El per què. Evidentment, si estàs i recuperes el govern, evidentment recuperes tècnicament, tens el control de diferents mecanismes. Jo crec que també va lligat tot això. De totes maneres, i torno a insistir, és que al final a mi, a nosaltres, al Partit Socialista, el que més greu ens sap és que amb tot això no es posa l'accent amb tota la bona obra de govern que hem fet, amb tot el que hem aconseguit, tot el que està damunt de la taula per fer i que hem aconseguit, i es posa l'accent en persones que intenten, que estan en un cas, jo crec, clar, de corrupció, perquè igual és el corrupte que el corruptor, no? Com hem dit més d'una vegada. Al maig del 2027 hi haurà eleccions municipals. Joan Manel Verdaguer es presentarà com a cap de llista del PSC en aquestes eleccions? Joan Manel Verdaguer té molt clar, i de fet jo sí que amb els companys havíem parlat moltes vegades, que jo precisament aquest estiu volia fer aquest balanç, no? De dir, mira, tal com crec totes les regidories que hem dut a terme, de fet és que portem entre 2 regidors el gruix més important del govern, o la part més important, que faria una valoració, perquè no volia enganyar a ningú i no enganyar-me a mi tampoc. És una decisió que compet a l'executiva, que compet a l'assemblea. Soc un fan i m'encanta la meva professió, que és l'educació, sobretot, m'encanta. La política porto 2 anys. Penso que tinc encara molt més a oferir, que he après, però que tinc molt més a oferir i a aprendre, però és una decisió que prendrem tots. Però li veig ganes. Sí, és a dir... I li veig ganes encara més després de la moció. Després de la moció, el que jo vull és el millor per Vilanova, i de la manera més sensata i humil, penso que encara tinc moltes coses a aportar, a explicar, i el que vull és trencar també, i per això el PSC i Joan Manel Verdaguer segurament ens voldríem, que ja ho decidirem, presentar unes eleccions, és trencar, sobretot, i desitjo trencar, amb aquesta mala maror, amb aquesta manera de fer política, amb aquesta política de blocs, d'odis, de frustració, de malestar, perquè l'important és Vilanova, l'important és portar i crear projectes per Vilanova, i l'important és la seva gent, i l'important és poder treballar pel teu poble. Jo sempre he dit, per mi aquests 2 anys han estat un regal, treballar 7 dies, 24 hores, és un honor poder treballar per al meu poble, i més amb les meves sigles, amb el Partit Socialista, no? Per tant, estic molt content. Doncs Joan Manel Verdaguer, moltes gràcies per haver vingut al Busquem Respostes. Ens veiem, com vaig dir ahir, també com a molt tard el dimarts vinent, en aquest ple extraordinari de la moció, i seguim parlant de tot plegat. Doncs gràcies una altra vegada per convidar-me.